una jornada, aquesta, la 32a, que ha vingut farcida de gols. De fet, és la jornada on s'hi han celebrat més gols en aquest grup cinquè de la tercera divisió. En tres estadis hi van haver moltíssims gols. Per exemple, al Narcís Sala n'hi van haver 8, Sant Andreu 7, el Morell 1, a les Grasses, on hi juga el Sant Feliuenc, també 8 gols, 6-2 n'hi va clavar el Júpiter, i al Municipal de Granollers l'equip de Joan Mármol també va fer un munt de gols, 1-4 per guanyar davant d'un rival directe, gràcies a les dianes de Marc Medina, Narcís Barrera, Macai i finalment Ivan Garcia. Nosaltres comencem el Gol Esport amb moltíssims temes que us resumim en aquest sumari. En el programa d'aquesta setmana repassarem tota l'actualitat de la passada jornada de Lliga. Analitzarem el pròxim rival, el Futbol Club Terrassa. A la secció d'Esbrint el marcador, regalarem entrades per al partit de la jornada 35 a l'estadi, el Palamós Europa. A l'entrevista tindrem a l'Enric Niell, de Televisió Costa Brava, que ens informarà de les retransmissions del partit del Palamós fora de casa. Tot això i moltes sorpreses més a l'edició número 55 del Gol Esport. Comencem l'edició del Gol Esport, la número 55, després de 15 dies de vacances, després de passar la Setmana Santa, el Palamós ha tornat a escena i, déu-n'hi-do, ha tornat on fire perquè l'equip de Joan Mármol va aconseguir la novena victòria de la temporada i la sisena a domicili, imposant-se de manera clara i contundent per 1-4 al camp del Granollers. Per tant, ja podem afegir una població més a aquestes poblacions on el Palamós Club de Futbol s'hi han dut els 3 punts. El Palamós ha guanyat a Vilafranca del Penedès 1-2, també al camp del Masnou, allà va guanyar 0-3, a Terrassa va guanyar 0-2, a Manlleu 0-4, al camp del Júpiter 1-2 i aquesta sisena victòria 1-4 al camp del Granollers. Una jornada en què aquesta 32a ha estat la de rècord de gols, 40 gols en aquesta 32a jornada. Javi, el Palamós ja ha contribuït amb aquestes 4 dianes que ens acosten una miqueta més a la salvació, tot i que encara cal ser prudents, com diu Joan Mármol, perquè falten 6-7 punts per lligar-la de manera definitiva. Doncs sí, què tal? Molt bona. És una jornada amb molts de gols, com molt bé dius, i molt de datos per la nostra estadística, Sí. Per cert, una estadística que se te va escapar, Sí. Una estadística que se te va escapar aquí en la part greu, Sí, aquí un suspens, perquè... Ivan García, que havia jugat a Granollers, vam estar parlant per aquesta... Dues temporades. I volíem agafar un jugador per fer la prèvia del Granollers Palamós. Sí. Finalment vam escollir el Jordi Matamala, que ens va portar sort també. Sí, tant que sí. Però és veritat, l'home de la prèvia era Ivan García, que a més va ser talismà, perquè va jugar davant del seu ex-equip i va fer un autèntic partidàs. El millor partit d'Ivan García, des que vesteix la samarreta del Palamós Club de Futbol, ho va dir el mateix Joan Mármol, ell va fer l'assistència de l'1-3 perquè Macai marqués a plaer, i Javi, ara ho veurem tots junts, va fer un autèntic golaç. Ivan García, al minut 83, una obra d'art des de fora l'àrea que el porter Ortega, del Granollers, encara la busca. Doncs la veritat que sí, podíem deixar estar un titular d'aquest partit, vam saber jugar contra 10. Perquè aquesta setmana, aquest últim 0, hi va haver un equip de primera divisió que amb 10 no va saber jugar bé i li van remuntar un partit i va acabar perdent. O sigui que el Palamós va saber jugar contra 10, va guanyar 1-4, no diré el resultat perquè ja sabem qui és, però van saber fer-ho, van saber jugar molt bé i van treure la garra aquesta, les garres que tenien els jugadors, que n'hi havia cap dubte per nosaltres. A més, era una final, Javi, era un partit que no valia ni l'empat, perquè el Granollers i el Palamós es trobaven separats per només un punt de distància, ara és el Palamós qui supera per 2 punts a l'equip granollerí, i el més important, de seguida veurem la classificació, però el Palamós ja té el descens a 7 punts de distància, i ara, Javi, cal aprovar d'una vegada per totes aquesta assignatura pendent de poder enllaçar dues victòries consecutives, que això encara no ha passat, i aquest Terrassa, i aquest diumenge davant del Terrassa tenim una oportunitat molt bona. Serà molt difícil, perquè el Terrassa sempre ens sembla molt complicat, és un equip molt fort, i aquí venen aquí, es creixen i no ens surt la cosa, aquí hi ha algú que no... És veritat, sí. Que no surt. De fet, Javi, 9 victòries al Palamós aquesta temporada, amb l'1-4 al camp del Granollers, 6 a fora i només 3 a casa, Això és un bon indicatiu. El Palamós a casa ha fet números d'equip de la zona baixa, dels últims 3 o 5 classificats. En canvi, a domicili ha fet números d'equip per estar dalt. Doncs sí, efectivament. Jo crec que una jornada que no ens esperàvem, ni molt menys. Per exemple, un resultat que després veurem més detalladament, el del Sant Feliuenc 6, Júpiter 2. Un resultat dels nostres amics del Sant Feliuenc, que segueixen sempre, el de GTV, sempre estan aquí darrere
Durant setmana tant fa una mica de canya, però hi ha una mica de piques així... Se'n fa bé, és veritat, que va empatar amb ells, eh? Va empatar ells, i ara 6-2 davant del Júpiter, Déu-n'hi-do, una entrada molt, molt intercontent. Sí, sí, molt bé. I també hem de destacar, Javi, els golejadors del passat diumenge. Atenció amb Marc Medina, que s'enfila ja als 9 gols. És el màxim golejador del Palamós de Club de Futbol amb diferència. Un Marc Medina que la temporada passada, en la seva estrena a la tercera divisió, va fer 4 gols. I ara, atenció, perquè ja n'ha fet més del doble, eh? Ja en porta 9. I seguit ja de força a prop de les Feixes, que en porta 5 amb el Palamós Club de Futbol. Però si sumem els 4 que va fer amb el Peralada, també porta 9, eh?, aquesta temporada. I Narcís Barrera, que va marcar a Granollers també, doncs no està gens malament, eh?, també porta 5 gols aquest home tan polivalent. La gent no, tindrà feina a l'hora de votar, eh?, a l'hora de votar aquest trofeu de l'ATV, el fum, l'APP treia fum, aquesta setmana, tothom va començar a votar, va disparar tot, després amb en Javi ja veurem com ha quedat la classificació, però... Aquesta setmana molt contents de la participació que ha tingut, eh?, de la BP. I tant, un Palamós que no va trobar a faltar tampoc el jugador Cristian de Moral, eh? Recordem també, no vam accedir encara aquí al Degat TV, però Cristian de Moral, poques hores abans d'aquest de Granollers Palamós, va causar baixa per motius personals. Cristian de Moral ja és nou jugador del Castelldefels, de la primera catalana, que de fet el diumenge debutava amb el Castelldefels i a més ho feia en gol. Des d'aquí, doncs, a Cristian de Moral li agraïm sempre la seva deferència. Ha estat un gran seguidor d'aquest canal. I tant que sí, i sempre ho és, quan estem en contacte amb un WhatsApp que ens hem enviat i continua veient-se i li desitgem que li vagi molt bé, i tant que sí, i molta sort. És la quarta baixa de la temporada, Cristian de Moral. La primera d'elles va ser Roger Matamala, jugador del Masnou, que Déu-n'hi-do, ha fet bastants gols de Roger Matamala. L'altre jugador que va marxar és Adrià García, aquest va marxar a la Llagostera B. I el tercer era Joan Coromines, aquest ha marxat al Girona B, de primera catalana, i l'últim a marxar, i esperem que sigui l'últim, Cristian de Moral. Sí, esperem que sigui així, que tothom es quedi aquí, que acabem la temporada i que comencem ja a planificar la temporada que ve, que ha de ser intensa. Molt bé, Javi, un programa que avui la gent, els nostres espectadors, no es poden perdre, perquè tenim sempre, com sempre, continguts molt interessants, i per exemple tenim imatges de dos partits que ens interessa moltíssim. Podrem veure els 5 gols del municipal de Granollers, però també la victòria del pròxim rival del Palamós Club de Futbol. El Terrassa, amb el nou, aquest 2-1 del Terrassa, també tenim imatges d'aquest partit i tothom podrà veure, a més d'altres partits que tindrem dintre de la jornada, doncs aquest important, aquest pròxim rival, que avui l'Aula és baixa, avui l'Aula no es troba bé i no vindrà, però bueno, crec que aquí al Degat TV tenim recursos suficients, sobretot tenim homes que valen per 2 i 3, i que amb això ho tenim cobert. Molt bé, de seguida continuem aquí amb més continguts. Per cert, us expliquem com sempre, perquè ens agrada saber i conèixer l'actualitat, la trajectòria dels equips gironins. Per exemple, a la segona divisió, mala jornada dels dos equips gironins. El Girona va poder passar de l'empat sense gols a Montilivi davant de l'Osasuna. El Llagostera, com ja és norma habitual, a fora de casa, va tornar a perdre 1-0 al camp de la Ponferradina. A la segona divisió B, l'Olot, que no se'n surt, va rebre ni més ni menys que una maneta de gols, 5-0 al camp del Cornellà, un Olot que continua en zona de descens. I a la tercera divisió, doncs, victòries del Peralada i del Palamós. Atenció, el Peralada no està gens malament, va remuntar un 0-1 advers per acabar guanyant 3-1 el Vilafranca. Atenció, un altre gol de Marc Mas, Javi, que és el pitxitxi de la categoria. D'aquí a poques jornades visitarem el Peralada, haurem d'anar en compte amb aquest home, Marc Mas, pitxitxi en solitari de la tercera divisió, amb ni més ni menys que, ho tinc per aquí notat, 18 gols. I l'altre resultat de l'altre equip gironí de la tercera divisió és el Figueres. No està malament, va empatar a un gol el Nou Sardenya, demanant una Europa, que és tercer. No està malament l'equip d'Eduardo Vilches, que ja té pràcticament la permanència aquí, a la butxaca. Doncs ara es toca a nosaltres, eh? Es toca a nosaltres diumenge que ve, a les 5 de la tarda, davant del Terrassa, a veure si podem trencar aquesta ratxa de 2 partits consecutius, un que no hi ha manera de guanyar, doncs a veure si trenquem la ratxa i aconseguim la victòria. Sí, serien 42 punts i també pràcticament ja posaríem el llacet a la salvació, eh? Doncs sí. Doncs llavors, si et sembla, entrem dintre de la jornada, a veure què ha sigut, comencem a desgranar com ha estat aquesta jornada. Però, Ramon, abans de fer aquesta passa de publicitat, vam fer una lloguesca, jo vaig fer una lloguesca,
Sí. I s'ha promès complicat. Hi ha un sopar, no? Hi ha una promesa un sopar. Si el Palamós guanyava el Granollers... Ah, sí? S'ha guanyat el Granollers i ens anem a sopar. Ho preparem perquè la gent pugui veure. S'ha promès les coses, vale? Poder no serà gaire... Jo pensava que eren dues victòries seguides, però no. Ens veiem ja, i després de la final de temporada, doncs, fotonem. Perfecte. O sigui que la Lloguesca està aprovada, o sigui que anem al fin. Molt bé. Des d'aquí les nostres gràcies als golejadors, Medina, Barrera, Macai, Ivan García, i a tota la plantilla del Palamós. No digui gaire, que volen venir a sopar i poder sentir la Barrera, o sigui que... Nosaltres anem primers i després ja ho veurem. Molt bé, perfecte. Molt bé, doncs entrem dins de la 32a jornada de Lliga amb molts de gols de tota la tercera divisió i anem a començar a veure com ha quedat aquesta 32a jornada de Lliga que amb el Granollers. Granollers 1, Palamós 4, Prat 1, Gavà 1, Europa 1, Figueres 1, Manlleu 1, Ascó 2, Rubí 1, Cerdanyola del Vallès 2, Sabadell B 1, Muntanyers 1, Sant Andreu 7, Morell 1, Terrassa 2, Masnou 1, Parada 3, Vilafranca 1 i Sant Feliuenc 6, Júpiter 2. I la classificació, com queda la classificació? Doncs el Palamós una mica més tranquil, ja té el descens a 7 punts, perquè comencem a veure una mica més la llum, tot i que s'ha de guanyar el pròxim partit davant de Terrassa, vital. Joan Marlo va dir que queden 6 finals, jo crec que guanyant el pròxim començaríem ja a veure una mica més de llum. I ha quedat d'aquesta manera. La classificació del líder, el Prat, amb 66 punts, segon el Gavà amb 58, tercer l'Europa amb 57 punts, el Sabadell B, quart amb 54, el Palamós es situa 13è amb 39 punts i en zona de descens, 18è el Rubí amb 32 punts, 19è el Morell amb 27 i tanca la classificació, 20è el Masnou amb 25 punts. La pròxima jornada, el Morell Sant Feliuenc, Júpiter Granollers, Masnou Prat, Gavà Europa, Vilafranca Manlleu, Ascó Rubí, Muntanyers de Sant Andreu, Figueres Peralada, Palamós Terrassa i Cerdanyola del Vallès, Sabadell B. Aquesta és la pròxima jornada, recordem, el Palamós serà aquí a l'estadi a les 5 de la tarda. I nosaltres, com cada programa, us deixem amb tot el recull d'imatges on ja podeu veure aquesta golejada del Palamós amb aquests gols impressionants que ens va fer disfrutar aquest diumenge i a veure si el diumenge que ve, a les 5 de la tarda, podem tornar a veure aquestes xilenes que estan posant de moda aquí a Palamós, a veure si podem aconseguir una altra xilena d'aquestes que estan particular. Ens deixem amb les imatges i donem de seguida.
seccions aquí a la Gol Esport i ara donem la benvinguda al nostre company Javi Jiménez. Javi, què tal? Com estàs? Molt bé. També content, no?, per aquest 1-4, a cap del Granollers. I tant. Ara falta que la gent es brini el marcador i posi una victòria, que seria la segona seguida de la Palamós a casa, no? Sí, no, la veritat és que amb aquest resultat tan avoltat ha sigut difícil de que acceptessin i no he tingut guanyador aquesta setmana, però podem seguir intentant-ho, cada setmana, participant a l'Esbrina al Marcador per guanyar aquestes dues entrades. Aquestes dues entrades que haureu de saltar al partit, al pròxim partit, al Palamós Terrassa, i podreu guanyar dues entrades per al partit de la jornada 35, al Palamós Europa. Com ho heu de fer? Com cada setmana, participant a través del Facebook i el Twitter del DGTV o bé a l'app del Palamós a la secció de l'Esbrina. Doncs ja sabeu. Poseu el resultat del Palamós Terrassa i podeu guanyar aquestes dues entrades pel Palamós Europa, de la jornada 35. Molt bé, quines últimes 6 jornades més emocionants i apassionants, perquè com va dir el tècnic del Palamós Club de Futbol, començant ja per aquestes 3 properes finals, novament davant d'un rival directe, un Terrassa que, com passava davant del Granollers, es troba el Terrassa en aquesta ocasió 2 punts per sota. Per tant, un partit molt important, perquè si el Palamós guanya, marxaríem a 5 punts del pròxim rival, però atenció, si dona la sorpresa l'equip agarenc, doncs ens superaria pels col·legues. Molt bé, doncs per tant, a veure si d'una vegada per totes el Palamós aconsegueix 2 victòries seguides, perquè sempre que hem guanyat un partit, en les 8 anteriors ocasions, immediatament després, o hem empatat, o en el pitjor dels casos, hem perdut. Molt bé, però la gent què posa, en aquest Palamós Terrassa d'aquest proper diumenge? Jo crec que serà bastant optimista. Sí, no? Esperem que sí. Jo crec que aquest 1-4... Jo, si hagués d'apostar, posaria també un bon resultat. Molt bé. Doncs unes entrades força interessants per veure el proper partit del Palamós a casa, que serà davant de l'Europa. Perquè després del Palamós Terrassa, déu-n'hi-do, quins 2 propers partits, davant de 2 equips que, a diferència dels últims rivals, doncs el Prat és el líder i l'Europa és el tercer classificat. Per tant, jugarem davant d'equips que juguen una altra lliga. Molt bé, Javi, si et sembla, el que podríem fer seria passar ja a l'altra secció, que és el Trofeu de la TV. El Trofeu de la TV, que ja tenim els resultats de la jornada 31. Aquell empat del Palamós contra el Sant Feliu aquí a casa, de 0-0. I tenim que el guanyador de l'MVP finalment ha sigut Aleix Feixas. Torna a guanyar un altre MVP, ja en porta diversos seguits, i està disputant aquest trofeu a Marc Medina, que són els 2 jugadors més destacats. Pel que fa als resultats d'aquesta jornada 32, com van aquest Granollers 1, Palamós 4, doncs tenim que Marc Medina i Aleix Feixas segueixen tenint els mateixos punts. Estan empatats a punts. I bueno, també tenim un altre dels golejadors, Narcís Barrera, que també s'ha emportat els gols de l'afició. No està gent malament, Narcís Barrera porta 5 gols, tot i no ser un home d'atac. Sí, sí, no, a veure, la gent al final vota sempre els mateixos, però també hi ha molts dels jugadors que s'ho mereixen. I tant, i tant. Aquí trobo a faltar, per exemple, les primeres posicions, que va fer un altre partit i no va fer un gol, però, per exemple, Jordi Matamala, Jordi Matamala, que és un dels habituals, sempre es porta algun vot, però, malauradament, jo crec que també es mereixeria algun dia guanyar un MVP, no?, perquè també fa una temporada molt regular. Molt bé, veurem, això pot sempre produir canvis, al llarg de la temporada. De moment hi ha un líder, que és Marc Medina, però qui sap, encara falten 6 jornades i aquest rànquing pot variar. Sí, sí, perquè tenim l'MVP general, que Marc Medina encara té 5, seguidament de Aleix Feixas, que ja en té 4, i també Marçal Lladó i David Cano, que han sigut els altres jugadors que també han guanyat un MVP. Molt bé, doncs, Javi, fins aquí aquestes 2 seccions, de l'Esbrina al Marcador i el Trofeu de l'ATV. T'esperem d'aquí una estoneta, perquè posarem la lupa al proper rival, oi? Sí, sí. Ja tens, crec, que tota la feina feta, Ja està. Tots els deures... Totes les deures analitzades. Molt bé, doncs de seguida tornem, fem una breu pausa per la publicitat i no es perdin la pròxima secció, que és el pròxim rival, a més amb el vídeo de la victòria d'aquest equip. El Terrassa. Fins ara. Doncs continuem amb més seccions, tornem a seguir després de la publicitat i ara el que fem ja és encetar aquesta secció, l'anomenada el pròxim rival, i aquest és el Terrassa, un equip
que abans ho hem vist amb en Javi, amb el director de l'HTV, ens mostrava com el Palamós és 13è a la classificació, i atenció perquè el Terrassa el tenim en 16a posició, però només 2 punts, oi? Sí, sí, està tot molt apretat. És un equip que és 16a la classificació, 37 punts, dos menys que el Palamós, com hem dit, que el converteix en un rival directe. Un rival directe que si guanyés ens complicaria la vida perquè baixaríem de posicions i... I tant. A veure si podem fer com vam fer a Granollers, eh? Que el Granollers també era un equip que el teníem un punt per sobre i ara som nosaltres qui sobrem al Granollers. És un partit que ens obliga a guanyar. Ens obliga a guanyar perquè són d'aquests que no pots perdre. I tant, fem una crida des d'aquí, que aquest diumenge, dia 10 d'abril, si no m'equivoco, sí? Sí. Diumenge 10 d'abril a les 5 de la tarda, vinguin aquí a l'estadi a veure aquest interessant. L'afició, que el Puigi, que el Palamós ho necessita. Molt bé, què podem saber més, Javi, d'aquest equip? Saber que aquest equip té 32 gols a favor i 54 en contra, el que fa que sigui el tercer equip més golejat de la categoria. És un equip que té 11 victòries, 4 empats i 17 derrotes. Un equip que a la primera volta ja el vam guanyar. Sí. El vam guanyar 0-2 allà a casa seu. I tant, amb gols de Joan Coromines, exjugador ja del Palamós, i també Marc Medina, el pitxitxer del Palamós, que també vam guanyar allà a l'Olímpic. Sí, sí, esperem que si vam guanyar l'últim partit, que segueixi aquesta ratxa. Sí, sí, és a dir, no tenim grans golejadors, com passava fa temporades amb Javier Rayet o Sergi Llimany, però el gol està molt repartit, entre Marc Medina, 9 gols, o les feixes que en porta 5, el mateix Narcís Barrera, és a dir, el gol va més repartit que mai aquesta temporada. Ja es va demostrar la passada jornada, van marcar diferents jugadors. I tant. Doncs és un equip també que fa 3 jornades va trencar una ratxa negativa que portava 5 partits perdent. I bueno, la va trencar fa 3 partits, ja que els 3 últims partits hi ha anat força bé, perquè està fent una remuntada de punts, va guanyar 1-0 a casa amb el Figueres, va empatar a casa del Gavà 1-1 i l'últim partit contra el Masnou va guanyar 2-1. Davant del cuer de la categoria, oi? Sí, el cuer de la categoria. Però hem de l'important, és un equip que als partits de fora de casa no se li donen gaire bé, perquè només ha guanyat 4 vegades, ha tingut un empat i la resta han sigut 12 derrotes. Doncs a veure si continua amb aquesta caiguda en picat fora de casa. Tot i que el Palamós tampoc a casa està per tirar coets. L'últim exemple, després de la victòria al camp del Júpiter, 1-2, vam empatar 0-0 aquí a casa abans de la Setmana Santa davant del Sant Feliuent. És a dir, el Palamós a casa ha aconseguit 3 victòries, en canvi a domicili 6. El Palamós també més bé a fora. Tota la temporada que costa molt donar-li victòries als aficionats. Molt bé, un Palamós que, atenció, en els últims 6 partits de Lliga, 3 rivals seran rivals directes a la classificació, començant pel Terrassa, que és 16è, després el Palamós viatjarà per l'última vegada al camp del Peralada, que és 14è, i acabarà la Lliga davant del Rubí, que és 18è a la classificació, per tant, tercer per la cua, Déu-n'hi-do. 3 d'aquests últims 6 partits davant de conjunts que, com nosaltres, volen sortir de la part baixa. Sí, sí, seran partits que costarà de guanyar. Molt bé, doncs Javi, alguna cosa més que pugui interessar a la nostra audiència d'aquest rival? Fins aquí, al Terrassa, totes les dades que tenim. Molt bé, doncs Javi, moltes gràcies. Nosaltres seguim amb més temes aquí al Gol Esport, no marxi.
Què tal, com esteu? Comencem l'espai de l'entrevista. Avui ens acompanya l'home d'esports de Televisió Costa Brava, de la televisió que tenim ben a propet aquí a casa nostra i amb qui hem col·laborat aquesta mateixa temporada. De fet, vam fer conjuntament l'especial eleccions a la presidència del Palamós Club de Futbol aquesta mateixa temporada. L'equip d'esports de TGTV es va desplaçar fins als estudis de Televisió Costa Brava per entrevistar a Joan Pau Pérez i també a Toni Eras. Som al costat i ens acompanya i li donem la benvinguda, les gràcies a l'Enric Nyei. Què tal? Bé, molt bé. Doncs Enric, t'hem convidat sobretot per parlar del Palamós Club de Futbol, de si aquesta salvació després de la golejada d'aquest 1-4 al camp del Granollers, com la veus, si pràcticament ja és un fet o no, encara faltaran 3 o 6 punts més, com diu Joan Mármol, i sobretot també per aquesta iniciativa que fa poques setmanes va encetar a Televisió Costa Brava d'oferir els partits en directe del Palamós Club de Futbol a fora, és a dir, a domicili. Us vau estrenar amb bon peu, 1-2 al camp del Júpiter. Enric, explica'ns, què tal aquesta primera experiència? Sí, no, amb bon peu i, clar, jo debutava com a narrador, no ho havia fet mai. Em van dir, si el partit era diumenge, el dijous em van tirar a la piscina i em van dir, Enric, diumenge estaràs a Barcelona, allà a la Verneda, narrant el partit, estaràs sol, no... És a dir, clar, jo fos nerviós i dius, hòstia, no sé si ho sabré fer, bueno, al final ets allà i ja... ho salves d'alguna manera. I clar, el partit va ajudar perquè amb el dia que debutes, que el Palamós guanya el minut 94 amb un gol de xilena, doncs, home, sempre ajuda, és maco poder començar cantant un gol així. Què tal? Com va ser la narració de la xilena de les feixes? Perquè jo em vaig tornar boig a... Jo... Com vas cantar-ho? Jo... No de manera, que cantis... No. Suposo encara el tema de la veu, no sé si ho sé controlar molt o poc, però realment em vaig quedar bastant afònica. Encara ho arrossegava, vaig començar a cridar com un boig allà, sí. Vaig pensar que és el que s'havia de fer, no?, en aquest cas. No, però sí, molt bé. Per cert, us vau perdre també una bona victòria el passat diumenge al camp de la Granollers 1-4, també en xilena, perquè Marc Medina, el primer gol que va fer Marc Medina, que va obrir la llauna, doncs també va ser de... no va ser tan espectacular com la de les feixes, però també va ser una mitja xilena. Una llàstima que no siguéssiu, Aquesta jornada passada no vam poder anar a Granollers al final. Sé que la idea era que els socis i els seguidors del Palamós sabien que els últims 4 partits de la temporada dels desplaçaments els donaríem per Televisió Costa Brava per acostar els partits a les cases dels seguidors. Però bé, per motius tècnics, al final aquesta setmana no ho vam poder fer i sí, em vaig perdre un partit maco, molts de gols i que pràcticament comences a edificar, fa veure ja el camí de la salvació, de la permanència. I tant, una permanència que el Palamós té molt a prop perquè ara ja tenim el descens a 7 punts de distància. Per cert, queden 3 partits a domicili, Prat, Peralada i Rubí. El Palamós acabarà el 15 de maig la Lliga en aquesta última població. Aquests 3 partits... Sí, la idea és que la gent els pugui veure a casa seva. El pròxim, o sigui, d'aquí 2 jornades, al camp del Prat, el veuran segur no a través de nosaltres, el veuran a través de la xarxa, com ja sabeu, la xarxa cada setmana d'un partit, de tercera o de primera catalana, i el partit que han triat per aquella jornada és el Prat Palamós. I el veuran a través dels companys de la xarxa. I els dos restants, que són Rubí i Peralada, doncs la idea és que els cobrim i els realitzin de Televisió Costa Brava. Molt bé, doncs cada vegada ens sentirem més acompanyats a domicili, perquè pràcticament era jo l'únic que viatjava amb l'autocar del Palamós, i bé, cada vegada, doncs, això m'agrada, Televisió Costa Brava, Ràdio Palamós, i també el de GTV, que moltes vegades es desplaça a fora. Escolta, Enric, suposo que tu t'has fet ja una mica del Palamós, no? Perquè és cert que vau començar a debutar al camp del Júpiter, a la Verneda, però jo t'he vist cada 15 dies aquí gravant els partits, Les dues últimes temporades ja he anat venint a gravar els partits, per fer la crònica, i sí, de reconèixer que abans no venia a Palamós, ara ho parlàvem i ara ja ho dic, també no ha passat res, que soc de Palafrugell i no... Molt bé. I bueno, jo no havia vingut mai a veure el Palamós, però... amb el costum i vas anar venint, al final ho acabes sentint simpatia amb els colors. Molt bé, per tant, a tu t'agrada el futbol, no? Sí, totalment. Molt bé. I ets el Palamós ja a partir d'ara que t'has fet el Palamós? De tercera com a mínim soc del Palamós, de segur. Molt bé, per cert, com és la salvació? Abans ho comentàvem, ara mateix, amb 9 victòries a la butxaca. Sí, no, això està molt bé i aquesta setmana el proper partit contra el Terrassa és clau. Si es guanya, jo crec que virtualment ja està fet. I més el Terrassa ja també és dels equips amb els que et pots disputar aquestes últimes places. Si es guanyés contra el Terrassa ja està. Bueno, ja està. No està... Joan Mármol diu que són... ahir va dir 6-7 punts, però jo crec que amb 42 punts que es posarien ja estaria molt bé.
Molt bé, per tant, és clar, va aconseguir per primera vegada en tota la temporada dues victòries consecutives, que voldria dir guanyar el Terrassa, perquè després, atenció, anirem al camp del líder, que és el Prat, i immediatament després vindrà l'Europa aquí a casa, que és el tercer a la classificació. Volem parlar sobretot avui de periodisme, perquè l'Enric, com nosaltres, és un malalt d'aquest mitjà de la comunicació. Què et sembla la difusió, Enric, que se'n fa de la tercera divisió, lluny del gran interès que desperta, per exemple, lògicament, una primera divisió o fins i tot una segona divisió A, que veiem aquí amb la Llagostera? Creus que és prou important la divisió que s'ha? Sí, té el seu públic, són competicions que és molt difícil de comparar, perquè són a nivell estatal, tenen difusió, i això és una qüestió local, però que hi ha el seu públic, a cada zona hi ha el club amb la seva influència, i bé, jo crec que més o menys, qui més que menys que segueix un equip, té les seves eines per trobar el seguiment d'aquest equip, el Palamós, a través vostre, de Ràdio Palamós, a través de Televisió Costa Brava. Com a mínim podem dir als que seguim el Palamós que el tema està molt ben cobert. Per tant, seria important que el Palamós no baixés de categoria, perquè la primera catalana sí que lògicament ho cobriríem, no? Com a mitjans locals que són. No, ho seguiríem cobrint segur, però potser ja es perdria més, després ja hi ha dos grups i el tema allà. Sí, ja es perdria una mica, però no, la tercera és una lliga dins de tot el nivell de competició, és molt correcte. Molt bé, doncs per tant apostem, que per una... perquè el Palamós... L'any que ve segur a tercera, i si serà així, fa anys, esperem. Molt bé, i de la possibilitat que aquests dos mitjans col·laborin més estretament, ja sé que no depèn de nosaltres, no? No depèn de nosaltres, ara tècnicament, si anem a veure els partits del Palamós, seríem competència. Mil paraules, això és veritat, la gent quan sap que un partit es dona per la petita pantalla... La tele tira molt. Molt bé, doncs, Enric, si vols afegir alguna cosa més, t'agraïm molt que ens hagis Comet d'aigua. Sí, i res, ens anirem veient als estadis i després del partit del Prat, o sigui, els dos desplaçaments que queden a final de temporada, estarem des de tots jo que estarà també acompanyant el Palamós. I aquest, clar, que ja queda molt poc i podem dir que és una mica un pilot d'una prova, però la idea és, tant de bo, a partir de la temporada vinent, ja fer el seguiment regular dels desplaçaments del Palamós. Molt bé, perfecte. Doncs, Enric, moltíssimes gràcies per venir avui aquí als estudis de RTV. Ja has vist que ho has pogut veure també en viu i en directe, que a la mateixa instal·lació de l'estadi, a la zona del bar, de la llotja, doncs... En un moment hem muntat aquí un set fantàstic. Molt bé, doncs ens continuem veient per aquí. Enric, moltes gràcies. I vosaltres no marxin perquè continuem més continguts aquí al Gol Esport. Fins ara mateix. Doncs fins aquí el Gol Esport d'aquesta setmana, esperem que us hàgiu divertit, nosaltres moltíssim, perquè sempre ens agrada fer un programa quan el Palamós, quan el nostre equip guanya, i a més ho fa amb una golejada tan espectacular com aquest 1-4 al camp del Granollers. Esperem que us hàgiu divertit i a més també us hem ofert moltíssimes coses, molts continguts, com per exemple l'esbrina al marcador, el pròxim rival, els marcadors de la jornada, la classificació i l'entrevista aquesta setmana amb un company dels mitjans de comunicació, amb l'Enric Niell, de Televisió Costa Brava. Nosaltres us deixem amb aquestes boniques imatges de l'exjugador i exentrenador del Futbol Club Barcelona, que ens va deixar la passada Setmana Santa víctima d'un càncer de pulmó. Que descansi en pau, Johan Cruyff, des del DGTV, també el nostre particular homenatge a aquest geni del futbol. Ho veiem. En el campo, veis la gente, veis la ilusión. Este es un carácter, un parte de carácter, yo creo que importantísimo, que ellos se sientan catalanes. Pueden jugar en cualquier sitio, cualquier club, pero esos colores se quedan. Thank you.
después de un ratito, después de un tiempo que has estado, y yo creo que es la hora de dejarlo ahora. Y 65 es una edad suficientemente avanzada para hacer o para tomar esa decisión. Solo venía aquí para ver a mi nieto. Y ahora resulta que hay una fiesta, y entonces un poco sorprendido en todo, pero muy bonito. Es muy bonito de hacerlo Barcelona con la selección catalana, entonces ya es algo más que otro equipo, para decirlo así.